Els lliris. Si feia dies que no havia plogut, els camins s'assecaven i els carros i les mules aixecaven una gran polseguera. D'aquesta manera, els lliris, de sobte, perdien el color blau i acabaven bruts i feien mania. Jo davant seu pensava: si a mi em feien batlle, la meva primera ordre seria la de manar als agutzils que traguessin la pols de tots els lliris del terme municipal. L'endemà possiblement ja no seria batlle, però els lliris tornarien a ser blaus. Els homes dirien que havien tingut un batlle foll, però què dirien de mi els lliris?